Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Avui vam fer una recepta de reaprofitament. Una recepta d'aquelles que ens agrada, perquè aquí no es tira res. Diumenge vaig fer una calçotada, ¿vale? I vaig pensar, què faig? Els calçots que sobren, què fem, que no, algú se'ls emporta? Jo me'ls emporto, sempre. Per què? Perquè ja els tinc cuits, ja estan allà preparats, amb aquella brasa, amb aquell gustet, que bons que estaven. Però a vegades sempre en sobren, perquè també tirem sempre una mica llarg. I avui, aprofitant aquests calçots que van sobrar, farem una truita de calçot amb salsa de calçot que et lleparàs els dits. O sigui que va, comencem, que aquesta recepta, quan la vegis, la voldràs tastar. Però és una recepta bona, fàcil i de reaprofitament. Ho té tot? Vinga, va. Com us he dit, manac de calçots que ens va sobrar. Vale? Mireu. Jo crec que molt me'n faig. Faré una truiteta per mi. Mireu que ben torradets, que ben cuits. Buah, amb aquest gust a braseta. Fantàstic. Vale? I llavors el que farem és netejar-los. Vale? Pues igual que els pelem, doncs els pelem per menjar-los. Vale? Pues li traiem, vale? la part negra. Per cert, sou dels que us poseu guants, pitet, escafandra i totes aquestes coses per menjar calçots? Va, deixa'm un comentari, va. Ets d'aquests o no? Jo la veritat és que no. No em poso mai guants perquè, no sé, ho trobo com... El guant aquest de plàstic així és... El contacte amb el calçot, la veritat és que el trobo com part de la gràcia, embrutar-te una miqueta a les mans, a vegades també està bé. Vinga, veieu? Peladets i perfectes. Que no teniu calçots que us els vau menjar tots? No patiu, podeu fer aquesta recepta igual. L'únic que el que faríem és amb el calçot cru, el netejaríem, el tallaríem a rodelles, faríem primer el calçot a la paella i després seguiríem amb els mateixos passos que farem ara. O sigui que, si no t'han sobrat calçots, no pateixis, també pots fer la recepta. Simplement amb el calçot cru. I primer, cuent-lo a la paella. Vinga, va, segueixo netejant calçots, que em queden 2 només. Vinga. Tot això, fora. Mans negres. Vinga, i aquí, tot el que és la fulla, l'eliminem. I ens quedem amb aquests calçots, vale? I els tallem a trossets que no siguin molt petits. Vale? Simplement els tallem perquè no estiguin sencers. Vale, ja tenim aquí els calçots. Aquests calçots estan freds, els vaig, tal com amb el mateix manac, el vaig posar en una bossa i el vaig posar a la nevera perquè se'm mantinguessin bé, perquè no sabia si me'ls menjaria a la nit o el dia següent. Vale? Han passat un parell de dies i estan perfectes. Vale? Aleshores, estan freds, els hem de donar com una segona vida. Llavors el que farem és no coure'ls, sinó donar-los escalfor a la nostra paella. I a més, amb això també aconseguirem que li posarem tots els gustos a la nostra paella. I així tindrem tot aquest... Tot lligarà, l'ou amb el... Bueno, va, no m'enrotllo, ja sabeu. Donem gustet a la paella i així tot està aquí dins. Vinga. Una goteta d'oli. El que volem és regenerar-los, que tornin a la vida. Vinga. Bé, els baixarem el foc, que no sigui molt alt. Molt bé, ja aquest pas ja el sabeu, no? Agafem ous, els esclafem... Ja sabeu tots com va. Com que és una truita per mi, però és una truita d'aquestes que han de ser quasi un plat únic, la farem amb 3 ous. 3 ous? 3 ous. Jo crec que 3 ous fem. Oh, ve l'olor a braseta. Aquesta olor cremadet. Oh.
fantàstic. És fantàstic. Vinga, remenem. Batem bé els ous. Això també va a gustos. Hi ha gent que bat molt els ous a les truites, hi ha gent que poc. A mi m'agrada batre'ls bastant, perquè trobo que així agafen més aire. Però hi ha gent que només els agrada trencar. Com uns més us agradi. Polsim de sal, però no gaire. Polsim de sal, però no gaire. En els nostres calçots. I ara, ojo. Ferrer m'ha regalat un pack calçotada i m'ha sobrat un pot de salsa. I aquí li donarem canya. La salsa aquesta de calçot la posarem, la integrarem dins de la nostra truita. I així tindrà aquest gust també a romesco, que no romesco, salsa calçot, vale? I tot estarà integradet i boníssim i ens tornarà a teletransportar a la calçotada que vam fer l'altre dia. O sigui que, salseta calçot. Que la voleu fer vosaltres? Perfecte. Que la voleu comprar? Compreu-la. Feu el que vulgueu. Però mengeu salsa calçots, que és espectacular. Vinga, una culleradeta d'aquesta salsa cap a dins. I la integrem. Vinga. Aquí ja tenim el nostre calçot ja que ha ressuscitat. Ja té tots aquests aromes, ja no està fred, ja està més flonjo, més simpàtic. Mireu-lo. Fantàstic, cap a dins. I ara el que fem aquí és deixar l'ou amb el calçot, amb la salsa, que s'ajuntin, que es coneguin, que es relacionin, que s'estimin. I així serà un gust, l'ou agafarà tot el gust aquest de la salsa del calçot i això. Quant de temps? No gaire, minutet, 2 minutets. Però deixem que s'integri. I a la que canvia una mica de color l'ou i això, fem la truita immediatament i a menjar. Mira, mireu, ja ha canviat de color l'ou, ja tenia aquesta tonalitat més marró, està tot integrat aquí amb la salsa, el calçot, està fantàstic, té un gustasso, té una olor, té un tot espectacular. Vinga, ja tinc la paella ben calenta, sobretot quan fem truites la paella ha d'estar calenta i hem d'entrar amb el foc alt. Fantàstic, mireu. Buah! Quina pintassa que ja té aquesta truita. Buah! Aquí hi ha gustos, si us agrada més feta, un poc menys feta. Això ja com vulgueu. Vinga, quan veiem que ja està desenganxada les vores, li donem la volta. I cap a dins. Un cop li donem la volta, el mateix. És a la que remenem i veiem que es desenganxa, ja tenim la nostra truita. Està a punt de sortir la truita, o sigui que abans de seguir, subscriu-te al canal i tindràs el plaer de veure receptes catalanes en català. O no, però jo què sé, subscriu-te, apoya, ajuda'm. Vinga, va, seguim. Estic nerviós. Mireu quina truita més espectacular. Però espera. A sobre aquesta truita li afegirem una miqueta més de salsa calçot. Per què? Perquè s'ho mereix. Vinga, l'estirem, mireu. Buah. Ara sí. Buah. Necessari? Potser no, però és que és un espectacle. Truita de calçots amb salsa calçots. Buah! Mireu, és que està... Uf. Està d'escàndol. Mira. Buah. Està perfecte, està torradeta per fora, però per dins està
està quallada però no mucosa. A mi m'encanta així. Si t'agrada menys crua, deixa-la una miqueta menys. Oh, per Déu. Oh, que bo. Es va notant la salsa, el calçot a la brasa. Està calenta, però és que no puc parar de menjar. Buah! Big Foods. Resetot, Resetot fàcil, ràpid, boníssim. Segueix el canal, disfruta, menja i salut i teca. Ens veiem en pròxims vídeos.